Hola. Perdona. Vale, vale. Ho sento. No, tranqui, no passa res. Estàs xop. Ja, ja ho sé, és que no sabia que plouria. Tens una altra samarreta? No, és la samarreta que tinc. No. Sí, sí, tu què portes? Tinc un locazo. Sí, a veure? No, te l'ensenyo després. Vale, vale, d'acord. Pensa que això és la festa. Ja ho sé que és la festa. I on vas així? Tia, no està tan malament aquesta samarreta. A més, arribem perfecte. Sí? Sí, ho he calculat. O sigui, vale. Si sortim ara, sí. I amb guies, bé, amb guies? Sí, clar, vale. Tira recte. Arribem perfecte, vale. Però no sé, uns losers amb amassadora, ni arribar quan hi ha la cosa, saps? A mi no, perfecte. Vale, vale, a la tira dreta? Recta? Sí, aquesta a la dreta. Vale. Sí. Pensa en un somriure brillant, tu. Sí, te n'has notat? Sí. Sí. Què ha passat? Vale, d'acord, m'he trobat el que et vaig dir l'altre dia. Sí. I t'he fet cas. Vale. Li he dit, creus que a mi m'importa? Exactament, li he dit, creus que a mi m'importa? I saps que tinc raó? Molt ben fet. Que hem de madurar? Molt ben fet. I que ja n'ha prou de tenir aquestes converses. Uai, he tingut un somni. Oh, que fort que plogui. Què t'ha passat? Sí, o sigui, jo era líquida per dintre. Sí. Era líquida. Tu líquida. Ho entens? Com sí. És que últimament em sento líquida. Sí. Tota la vida líquida. Tu saps que jo l'altre dia vaig somiar? Saps que t'havia parlat del meu avi? Què és aquest soroll? Quin soroll? Aquest soroll és com merda. S'ha tornat a encendre aquell pilot. El pilot, la llumeta aquesta? Sí. Ah. Crec que de per un moment. No, tira. Tiro? Clar.